Diuen que les coses passen per algun motiu. I que recordar-les és com viure-les dos voltes. Hi ha encontres que semblen creats per la vida per a fer-nos recordar el més essencial. Perquè si ens ho proposem, podem tornar a sentir la bellesa de la natura i escoltar el so del vent entre els arbres jugant amb el cant dels ocells. Podríem tancar els ulls i seríem capaços de recuperar aromes i sabors d'altres moments de les nostres vides. Els millors records naixen de les coses més senzilles, vivències que ens reconnecten amb nosaltres mateixa. I és que l'alegria de la nostra terra ens porta de nou a esdeveniments únics. Instants que es fan més grans encara si són compartits. Perquè juntes els nostres sentits s'harmonitzen i de sobte arriba eixa calma que ens transporta a moments únics que creíem que no podrien repetir-se. La verdadera amistat no necessita mapes, sols camins per recórrer. La Vall d'Albaida.